Ràdio CGT. Arriba la temporada de gaudir d'un esport internacional. L'equipament consisteix en cerveses a 10 euros, algun accessori insuficient per evitar els cops de calor i en moltes ocasions l'empenta d'algun químic per aguantar la marató per la que has pagat centenars d'euros. Masses euros. Et trobes en un recinte tancat, amb milers de persones que, com tu, tenen prohibit entrar aigua o aliments. Han de fer cues quilomètriques per intentar pixar i acabar fent una triatló de tant caminar i nedar d'escenari en escenari, entre riuades de gent. Ja saps de què estem parlant, no? Podem donar-te més pistes. Pensa en milers de treballadores explotades durant setmanes en ciutats i pobles a la vora del mar. Munten i desmunten, serveixen a les barres, atenen a les artistes al cartell, netegen la brutícia d'un exèrcit de zombis, preparen menjar a preu d'or en els food trucks i generen contingut a les xarxes socials per dir-te que tot això és meravellós i que tu estàs perdent. Vinga, FOMO en vena. Ara sí, no? Avui parlem dels macrofestivals, una espècie invasora que ha devorat sales de concerts, els festivals de més petita escala i en general ha monopolitzat la majoria dels espais de música en viu. Fem un moment de radiografia del sector. L'any 2023, segons l'ESGAE, els festivals de gran format i macroconcerts van facturar 304 milions d'euros, només gràcies a la venda d'entrades. L'any 2024, l'Arenal Sound, a la localitat valenciana de Borriana, va ser el festival més multitudinari, amb 300.000 assistents. En segon lloc se situa el Primavera Sound, amb 268.000 persones a Barcelona, i el Vinyarrock, amb 240.000 assistents, envaint Villarrobledo. Toma ja. Aquests macrofestivals, a banda de monopolitzar l'audiència, també acaparen totes les bandes. Els imposen restriccions superestrictes per tenir-ne l'exclusiva. I malgrat això, sempre fallen a l'hora de contractar dones i identitats de gènere dissidents. Amb prou feines n'hi ha els cartells llarguíssims que s'anuncien amb mesos d'antelació. A mi el que em fascina és per què hi torna la gent. Fins i tot m'ho pregunto a mi mateixa. Si em sé el panorama, per què em torno a mirar la programació d'aquests cercles de l'infern de Dante a la Mediterrània? Per parlar de tot plegat i potser resoldre la incògnita, avui tindrem una entrevista que farem a mitges amb el nostre company Lluís Guedo. Però primer que passi el convidat. Tindrem a l'Edi Pou, periodista i músic. Ha militat a Monique Lecandari, ASA, l'Orquestra d'Improvisació, l'Orquestra del Caballo Ganador o l'Osara Fontan. Fa tallers musicals, curadories i saraus 1000 i és company del SEGAP, el Sindicat d'Espectacles, Gràfiques, Audiovisuals i Paper de la CGT. Endavant, Edi. Los mejores terroristas de la clase trabajadora. Temporada de macrofestivals. Com estàs, Edi? Gràcies per venir. Molt bé, contentíssim d'estar aquí amb vosaltres. Parlar de tot això perquè és important parlar-ne, sí. Mira, per començar li hem demanat al Nando Cruz que ens faci una miqueta de context, que és autor d'aquest llibre que jo crec que s'ha llegit mogollon de gent ja de macrofestivals, El agujero negro de la música, publicat el 2023 amb Ediciones Península, i això, ens ha fet un àudio per explicar-nos una mica de què va el tema d'avui. Un macrofestival, en essència, és un centre comercial però que només dura 3 dies i això implica, d'una banda, que el consum ha de ser molt accelerat perquè els números surtin, d'altra banda implica que s'ha de construir i desmuntar ràpid i d'altra banda implica uns riscos econòmics perquè, clar, és un negoci que en 3 dies ha de sortir bé i justament per això és una maquinària supercomplicada que ha de garantir una viabilitat i que per garantir-la, d'una banda, tira de molt diner públic aquí en Espanya, energia econòmica, diguem, que garanteixi cobrir determinades despeses, també molt diner privat, diguem, de patrocinadors. I llavors passa una altra cosa, que és una estructura absolutament piramidal, en la que perquè el negoci funcioni has de pagar molts diners a determinats artistes, que són els que et portaran al públic, i d'altra banda has de reduir despeses per la part de baix. És una estructura piramidal en el sentit que tu et pots trobar allà gent que està cobrant 1,5 quilos per una actuació d'una hora i d'altra banda gent que està cobrant 5 euros per un treball d'una hora que és servir copes o portar ferros d'un costat a l'altre. Per tant, és un espai amb molta tensió econòmica que implica explotació laboral desmesurada i a vegades inclús tractes injustos i il·legals cap a públic. Deia el Nando estructura piramidal, però jo
potser he sentit una mica també estafa piramidal, a lo millor, perquè realment, quin panorama. Una pregunta, heu anat? Hem anat de macrofestivals en aquesta taula? Sí, Hem anat. i hem tocat també. Hem tocat també, no, jo només he anat, a caminar. Jo de fet no he anat mai de públic, he anat a tocar. Ah, vale, tu només has anat Sí. a tocar. I tu què en penses dels macrofestivals, vist des de dins, des de l'escenari? Doncs, home, i que cada cop més, i si la cultura molt sovint és la representació de la seva societat, és una representació màxima de la societat ultracapitalista, ultraconcentrada que vivim, no? On això, doncs, el que prima és la maximització del benefici, en què hi ha unes jerarquies claríssimes de qui paga més pot estar més a prop de l'escenari, qui paga menys, qui cobra una millonada, com deia el Nando, i qui cobra 4 duros. Una relació molt clara d'un producte i un consumidor. Com a públic som consumidors potencials de totes les marques que s'anuncien també i de tot el que s'hi ven. I m'ha agradat molt aquesta pregunta que feies al principi que tots ens preguntem per què hi torno, no? I per què m'ho torno a mirar, no? I crec que hi ha també una cosa molt representativa d'avui en dia és aquesta sensació que em deia el Mark Fisher, de que no hi ha alternativa, no? Sembla com que la forma de gaudir de la música ara mateix és aquesta, no? I clarament no, hi ha moltes altres formes de gaudir de la música en directe. Jo crec que entre tu i el Nando ja ens estàveu donant com bastantes pistes, però ara, o sigui, ja fa uns anys que aquest model és veritat que s'ha consolidat com si fos la manera de, però també s'ha generat molt de rebuig, no? Explica'ns una mica més aquest rebuig als macrofestivals o macroesdeveniments en general, potser. Crec que ha sigut en particular els darrers anys en què hi ha doncs, aquest tipus, alguns, també no tots, també s'ha de dir que no tots els festivals grans segueixen aquestes dinàmiques, però en particular els de l'estat espanyol n'hi ha molts que sí, que s'han tret una mica la careta, com també el Trump s'ha tret la careta de jo ara estic de gira per Orient Mitjà i faré negocis per les meves empreses i a banda faré política, i la política és una forma de fer diners, no? Doncs aquests festivals, qualsevol forma que tinguin d'obtenir més diners, la implementen. I crec que això va provocant cada cop més rebuig, sobretot des del punt de vista de l'experiència d'una persona que vagi de públic, perquè a mi fa temps que no em sembla una gran experiència com a públic. Sempre estàs allà que no ho sents del tot bé, tot és molt massificat, estàs 10 minuts mirant un concert i dius no sona bé, no estic a gust, potser a l'altre escenari hi haurà una altra cosa més guai, i vas deambulant i al final no es crea una experiència satisfactòria. Quan jo què sé, la idea inicial d'un festival gran, de trobar-se, jo què sé, tots els humans ens mola trobar-nos en grans concentracions i fer alguna cosa junts, no? I les idees inicials dels festivals, al principi tenien també una altra idea totalment, però sí que cada cop més anem cap a la fórmula aquesta Ryanair, no? Priority, inferiority. És el més semblant a un centre comercial, però amb música, no? Sí. És hiperestimulació, però a la vegada sense acabar quallant enlloc, ni hi ha aquest sentit comú que deies, no? De que ens agrada trobar-nos. Quin és el sentit comú d'un festival? És que no... Crec que l'expectativa és molt... És això, és el que dèieu, veus tants noms de grups que t'agraden tal, es crea una expectativa i un FOMO guapo, però després sol ser bastant decebedor com a públic i també com a músic. Jo particularment no tinc, o sigui, en els records que m'enduré la tomba dels concerts més guapos que he viscut, no sé si cap ha sigut en un festival gran, sinó han sigut en concerts en què hi ha hagut una relació amb el públic diferent. Total, al final és una mica com alimentar les stories, no? O sigui, perquè són les mateixes stories que fa tothom, o sigui, i a més tot patrocinat per marques, vull dir que al final el teu feed d'Instagram durant uns dies és tot les grans marques allà apareixent en escenaris i un puntet petit que se suposa que és l'artista que has anat a veure, perquè estàs llunyíssim. Sí, i és una pena perquè també, com que vivim en aquest moment de cada cop més concentració empresarial, també hi ha altres petits festivals que tenen altres maneres d'entendre la música i la cultura i que potser la maximització del benefici no està en primer lloc i cada cop ho tenen pitjor, perquè de fet hi ha festivals com la M-Fest que es feia aquí a Barcelona, que era un festival preciós, on tot estava molt cuidat i per culpa de que tots aquests festivals que estan tan patrocinats, com dèieu, poden pagar uns catxets immensos, llavors els grups, fins i tot intermitjos, que podrien anar a l'Enfest, ja no van perquè el festival no pot pagar aquests catxets tan inflats. Hi ha una bombolla, clarament.
en els macrofestivals, que jo fa anys que anava dient això petarà, i no acaba de petar encara. I què fa falta perquè peti? No tinc ni idea, jo crec que sempre confio més que en què alguns grups decideixin no anar o així, jo sempre confio en que el poder del públic, no? de que decideixi que això pues, no és una experiència guai. I de la mateixa manera que hem anat exigint amb l'alimentació cada cop que sigui més de proximitat i triem això, i més sostenible, més ecològica, doncs, jo què sé, crec que també podem fer una idea d'escolta ètica amb la música i pensar, hosti, com estic consumint la música i per què només la consumeixo i no la gaudeixo de moltes maneres diferents. Total, jo crec que això també ens donaria en algun moment per parlar de Spotify, aquí també culpable, absolutament. Tornant un moment com a les estructures, no, d'aquests macrofestivals, o sigui, les condicions laborals deixen molt que desitjar una mica com per tothom, que és veritat que pensem en macroesdeveniments així i ens imaginem doncs, la penya que està muntant els escenaris, no? La barra, neteja, com tota aquesta part de l'estructura, de sosteniment del tinglado físic, però clar, les artistes també sou currantes, sou treballadores, no? Encara que sembli que sigui una cosa com el que deies tu, que al final se us ve una mica com una experiència i en realitat esteu fent la vostra feina. Sí, sobretot a un artista, clar, no sé com és l'experiència d'un artista gran cap de cartell, que mai ho he sigut, però clar, com a grup petit que comença, per exemple, és això, l'anzuelo de promoció, de donar-te a conèixer, i també ho puc entendre perfectament perquè com que vivim en un moment en què la premsa musical està molt desapareguda, ja no té gaire importància, no hi ha unes agendes culturals guais perquè t'enteris de quins concerts tens al barri, és difícil a vegades. Hi ha Spotify i també les seves llistes que també premien els grups més grans. Doncs com a grup petit dius, ostres, una de les úniques vies que tinc és sortir en un festival d'aquests perquè sortiré petitet en un cartell d'aquests i com a mínim em donaré una mica a conèixer. Llavors també juguen amb això i evidentment els catxets hi ha unes diferències exorbitants, no? que és curiós com, clar, tanquen concerts de milions d'euros i després s'està negociant si 400 o 375 per un grup de 5 persones, no? I això és una mica cruel. I una mica cutre, també. Sí. També hi ha més control a nivell laboral des de fa uns anys, perquè jo porto ja uns quants anys tocant i al principi sí que hi havia bastanta més irregularitat en el tema de contractació i des de que s'han posat més seriosos des de l'administració, el que han fet els festivals és delegar tota la responsabilitat laboral al músic o al treballador, és a dir, ha d'estar donat d'alta d'autònoms. Quan segurament, si algun dia s'acaba fent l'Estatut de l'Artista, aquest tipus d'esdeveniments haurien de poder oferir l'opció de contractar-te. I jo més d'un cop he escrit, quan m'han proposat de tocar en algun esdeveniment que és una mica més gran, que veus que, ostres, doncs, heu considerat la possibilitat de contractar-nos? I la resposta gairebé sempre ha sigut que no. Llavors, doncs, has de ser tu l'autònom, demostrar que estàs al dia dels pagaments a Hisenda. Mira, ara que just parlaves tu de com, o sigui, les dificultats de començar, resulta que el nostre company tècnic de so, el Juanma, que levante la mano i salude. Sí, Juanma. Que li hem demanat que ens faci un àudio perquè ell és músic amb Los Sarrios i aleshores, pues, dale Juanma, habla en diferido. Bueno, el panorama para montar una banda de música es complicado, porque bueno, más allá de la barrera de entrada que es los instrumentos, hacer que alguien te grabe, estar en una sala de ensayo, tomar lecciones para aprender a tocar ese instrumento, en algo que es así tan escaso y que prima tanto el destacar por encima de los demás, porque es la única forma en la que tienes, para que te llamen a estos sitios. Pues al final somos como 10.000 ratas peleándonos por medio churro y es un poco complicado, la verdad. Ojalá hubiese como más espacios públicos que promoviesen la creación de bandas desde cero, creo que sería como mucho más bonito. Y bueno, la existencia de estos macrofestivales y estas empresas gigantes que controlan tanto de forma mediática como las actuaciones de quién toca en qué festivales, encima los festivales en los que en teoría se pagan bien, pues es detrimental para la escena.
Así que nada, aún así quiero terminar con un mensaje positivo de que hay muchos colectivos undergrounds que siempre están moviendo cosas de música y que al final la música o la necesidad de crear música es como imperiosa a no sé, a la peña creativa, y como decía en el manual de construcción, la creatividad como que te desborda y la tienes que sacar sí o sí. Entonces, aunque no nos dejen tocar en el Primavera, y aunque te dejen tocar en el Primavera pagándote una miseria y teniendo que explotar a tus amigues para que te hagan algo de audiovisual, seguiremos haciendo música con palos y piedras donde nos dejen. Y nada, quería hacer un shout-out a los colectivos que hay en Zaragoza que yo conozco, como por ejemplo Zaragoza Feliz Feliz o Espabilaco, que siempre están moviendo cosas a pesar de el gobierno de mierda que hay ahora mismo en Aragón, y que la música siempre prevalecerá. Un saludico. Di-loco. Y saludos también al Arrebato de Zaragoza, gran col·lectiu autogestionado, que fa molts anys que munten concerts i en el que he tocat molts cops i sempre m'he sentit super a gust, perquè realment es crea una experiència molt diferent de la d'un macrofestival. Quan toques en un col·lectiu autogestionat o quan vas de públic en un col·lectiu autogestionat, notes que realment això, els diners no estan al centre, sents que en pots formar part fins i tot, que no ets només un consumidor, sinó que tu pots col·laborar, pots apuntar-te quan vulguis en aquests col·lectius, i per tant l'experiència és totalment diferent. Claro, total. A mi m'ha quedat la imatge, o sigui, és bastant gràfica, aquesta de 10.000 ratas peleando por medio churro, que és com molt trist, però també m'ho he imaginat, en plan de canviar rates por palomes o gavines allà al Parc del Fòrum, al Primavera Sound, i realment, no? O sigui, que quina tristor, perquè a més també ha de suposar moltíssima feina prèvia, o sigui, com... Quina pena, podria ser una cosa molt guapa, en realitat. Sí, és una pena també això, com deia ell, i haver d'estar competint també entre nosaltres, no? Vull dir que ha anat... la idea d'aquella del do it yourself, com sempre això, sempre el capitalisme ja se sap que es va apropiant de tot, també dels festivals, perquè inicialment era una cosa contracultural, Woodstock era contracultural, el Burning Man era una cosa com no puc muntar concerts a la ciutat, me'n vaig enmig del desert, i ara el Burning Man és un aplec de pijos multimilionaris de Silicon Valley, no? Doncs és això, no? Com s'apropien del do-it-yourself també. El fet de fer-t'ho tu mateix significava no seguir les normes del sistema. I ara molts músics han comprat aquesta idea. Jo m'ho he fet jo mateix i he arribat fins a dalt. I anem confonent el do-it-yourself amb el somni americà aquest, no? I anem competint entre nosaltres tota l'estona, quan la gràcia seria ajuntar-nos, ajudar-nos mútuament, el suport mutu, compartir contactes de mira, jo he tocat aquí, doncs és una sala superrecomanable. Mira, et passo un Excel amb llistes de promotors, de concerts, de col·lectius, que és el que anem fent com a mínim entre la nostra comunitat musical. I això, suport mutu. Per exemple, també afiliar-se a la CGT. M'encanta aquesta falca publicitària, dilo. Jo crec que no ens ho estàvem esperant. No, la veritat és que no, ara feia un rato que no la fèiem. Abans de... Perquè ara convidarem el Lluís a que vingui també a la taula, perquè així serem... Tothom en aquesta sala estarà xerrant en micro. També et volia preguntar sobre els fons d'inversió que hi ha darrere dels macrofestivals, no? O sigui, que a més, moltes ocasions tenen uns negocis tèrbols xunguíssims, o sigui, el tema de l'habitatge els encanta, especular amb això, però també els agrada molt la indústria armamentística de l'estat sionista i el genocidi a Gaza, és quelcom que estan empenyent i finançant, però també el que deia abans, no? O sigui, que si estàs mirant qui patrocina, quines marques apareixen en els escenaris i etc., realment les aplicacions de boicot del BDS et sortiria tota l'estona alerta vermella perquè són terribles. Sí, per mi això és el més dolorós d'aquests darrers pocs anys, realment, que quan hi ha o sigui, puc arribar a entendre que algú vulgui obtenir el màxim benefici dins la seva empresa i anar tirant, no? Però quan ja cedeixes una idea maca, que és ajuntar grups per tocar, al servei d'empreses tan xungues com KRK ara mateix, no? Que té propietat de Superstruct, que és aquesta empresa que ara mateix està participada en mogollon de festivals de l'Estat, o també fora, Boiler Room també, hi ha hagut molt de rebombori amb això. Doncs això sí que fa realment mal i et fa plantejar si realment hem de seguir participant d'aquests esdeveniments o exigir que no, o sigui, d'acord, continueu el vostre festival, però sisplau, no us financeu d'aquesta manera. I crec que com a consumidors, com a mínim, aquest poder s'hauria de poder demanar i exigir. És el mateix, em fa pensar una mica en el futbol, també. Jo no sóc gens futbolero,
Però... Ja en som dues. Doncs, però clar, sí que em fa la impressió de parlar amb amics meus que són futboleros, que tenen aquesta sensació que els hi han robat una mica el futbol ja, no? Que fan la final de la Supercopa d'Espanya a Aràbia Saudí. Però jo vull veure el Barça igualment, no? I com jo vull veure aquest grup que toca, i vull compartir aquest moment amb els meus col·legues veient aquest grup. Per què haig de passar per aquí? I per què haig de tragar amb aquestes coses? Doncs exigim que no, exigim als festivals com el Primavera, com el Sonar, que deixin d'estar finançats per aquestes empreses. Pues totalment. Escoltant-te tu, perquè ens has deixat una cançó, moltes gràcies per deixar-nos una cançó, li donem l'entrada al Lluís, vale? Molt bé. Tot és super autorreferencial. Pots entrar a ritme. No l'estic sentint. Bones, què tal? Bones, molt bones. Molt bé. Què tal, Edith? Molt bé, encantat. Doncs mira, jo normalment aquí faig una secció de cultura, però clar, avui el programa és tant d'això que el farem d'una altra cosa. D'acord? Què et ve de gust parlar? Ostres, No. Concerts de gastronomia. Gastronomia. No. Perseguirem. Perquè no he dinat, llavors, doncs, de cop ara la gastronomia em venia al cap. No has dinat, I et tenim aquí. Molt bé, passa res. fantàstic. Parlar, menjar, fer-te venir gana, ara seria perfecte. No cal. Explotació laboral, també, aquí a la CGT. No, he vingut molt a gust. Laboral. Bueno, Amb doncs... visibilitat. Perdó, ja callo. No, cap problema. Molt guai, tot el que esteu parlant, superatent, m'agrada molt. Avui estem parlant molt dels macrofestivals, que és el que toca per aquesta època de l'any, però la música i els concerts, la dansa, el teatre, hauria de ser tot l'any, no només ara primavera-estiu. I tornarem un altre cop amb en Nando Cruz, ja que començàvem amb el seu llibre. Ara mateix està fent la seqüela d'aquest llibre, que és Microfestivales, que l'està començant a escriure, fa uns dies que ho va avisar, i de fet aquest àudio que ens ha enviat, moltes gràcies Nando, ens l'ha enviat, em sembla que des d'Extremadura, mentre està fent aquest seguiment de Microfestivales, suposo d'on Benito o per allà. Parlant de Microfestivales, tens un podcast del que ja vam parlar, que era el Mundo Estrella, Sí. que no són festivals, però quasi si els ajuntem tots seria com un festival molt guapo. Aquest podcast, pots explicar un moment Sí. de què va i per què el vas fer, sisplau? Aquest podcast va néixer en pandèmia, com tants altres, en un moment de no poder estar junts amb la gent, i llavors doncs, era reivindicar aquests col·lectius autogestionats que organitzen concerts o altres tipus d'activitats culturals o socials, i llavors doncs, cada episodi feia una conversa a través d'àudios de WhatsApp amb persones d'un col·lectiu en particular, com per exemple el Liceo Mutante de Pontevedra o Ojalá esté mi bici a Barcelona. I llavors no era tant parlar de música, sinó de per què dimonis et fiques en un col·lectiu com aquest, a invertir hores sense, teòricament, una remuneració econòmica, i el que descobreixes quan xerres amb tota aquesta gent és que estan trobant una mica de sentit vital, també, el pertany a alguna cosa en la que et sents afí, en la que hi ha unes idees comunes, i això, i pots acabar sortint d'aquesta lògica que tot el rato estem parlant de productor o consumidor, i al final que sembla que només hem vingut a viure aquí a treballar per algú i palmar. Doncs no, hem vingut a fer coses i a gaudir d'aquestes coses fent-les en comunitat. I aquests col·lectius autogestionats doncs són un exemple claríssim, i a mi m'encanten, em formo part d'un d'ells, a l'Atzavara, a Sant Feliu de Guíxols, i és una forma de relacionar-se amb la gent fantàstica, i també de fer cultura, de fer concerts, perquè aquests col·lectius d'allà han sortit mogollon de grups, i mogollon de grups viuen circulant per aquests col·lectius.
I en fet, en aquest podcast, si no recordo malament, hi ha una aparició estel·lar d'un company nostre de CGT Ensenyament, en Xori, explicant com participa i per què participa en Ojalá esté mi bici i el seu vincle amb la música que s'hi toca. Home, ni un capítol sense Ojalá esté mi bici. No, sempre ni surt, no? Sempre. Sempre ha de sortir. Però sí, de cop ell anava repetint, el primer cop que estava en un d'aquests concerts i va començar a veure com s'organitzaven, què estava passant entre el públic i els músics i tal, ell s'anava repetint, esto es, esto es, esto es. I és una mica això, esto es realment la música per mi. Molt bé. Has comentat Atzavara Club, sala mítica de Sant Feliu de Guíxols des dels 90s, amb diferents seus. Actualment té la que és al costat de l'antic escorxador, que no sé si té un nom propi. L'antic escorxador. També, bueno. Van començar ocupant fa 30 anys, jo encara era massa petit, i després amb negociacions amb l'Ajuntament, un cop després del desallotjament, ens van cedir aquest espai i estem en una relació d'alegalitat cordial. I parlant tot això, jo des d'aquí vaig referenciar Atzavara Club com una espècie d'ent que m'ha adoctrinat o ajudat a créixer culturalment, siguent de Girona i anar a Sant Feliu de Guíxols. Què creus que pot suposar un Atzavara, no parlem de l'Atzavara en si, sinó de qualsevol Atzavara que hi hagi arreu del territori per a la població? Jo ho trobo molt positiu per la gent que vol fer música, i no només per entendre que la música és una professió i prou. És a dir, que la música és una forma de trobar-nos, és un llenguatge. Per tant, quan hi ha aquests col·lectius, molt sovint la gent és anem a fer un grup, i a veure què passa, no? I hosti, com quedes per jugar a futbol o quedes per fer una birra, pots quedar per tocar, i és fantàstic. I després també es posen en pràctica moltes formes d'organització, horitzontals, assembleàries, que m'agradaria pensar que tot això, la gent que forma part d'aquest col·lectiu després ho pot traslladar en altres àmbits de la seva vida, no? I després et fas moltes preguntes tota l'estona, el ser assembleari, sobre quin preu s'ha de posar, sobre què hem de vendre i què no, sobre quins grups hem de programar... Sobre qui cuina, sobre qui neteja, qui recull... I llavors també acabes valorant realment totes les feines, no només el tio que puja a l'escenari. Exacte. I recordem que a Catalunya, com a mínim arreu del territori, hi ha moltes localitats que tenen espais autogestionats, que s'hi poden anar i gaudir la música, o sigui que animem a tothom. Sí, jo en particular tinc un duo que es diu Lo Sara Fontan, amb el qual la Sara, que és bastant més punky que jo, ella, per exemple, mai vol tocar en cap festival d'aquesta mena que parlàvem al principi, i també va decidir al principi que amb el grup no trauríem discos. Per què hem de seguir aquesta rutina de disco promo gira, com la cançó anterior, d'aquesta inèrcia, no? De que això no hi ha alternativa, s'ha de fer així. Anem a tocar sense gravar discos i a veure què passa. I vam estar 5 anys, vam tocar molt i per tota Europa, i la forma de fer-ho va ser a través del boca a orella d'aquest tipus de col·lectius i de gent que et recomanava, doncs, escriviu a aquesta altra gent, i aquesta altra gent ens deia escriviu a aquest altre, i a través d'aquesta xarxa que hem anat trenant durant molts anys, doncs ens va permetre girar i tocar en llocs on sempre hem estat molt a gust. I una altra cosa, que ara quedaré com un boomer polla vieja, com vulgueu dir, que és la nostàlgia i tot això, que no és nostàlgia, és el record d'anar a veure un concert com qui va veure una pel·lícula al cinema. Potser has vist un tràiler, però que no coneixes el grup. O sigui, vas referenciat per la sala, l'organització, qui sigui, com quan t'hi porta un amic, i vas a descobrir, no vas a tiro fet a veure i a primera fila, sinó vas a deixar-te il·lusionar, i a vegades surt bé i a vegades surt malament. Amb això necessitem sempre que hi hagi un preus econòmics acceptable. No puc descobrir 5 grups a la setmana si valen 100 euros. Sí, això també ho poden fer sales i a vegades també estan molt amenaçades, en particular a Barcelona, amb una obsessió per al civisme en contra de la música, no en contra d'un soroll de motos o d'un taladro, però, per exemple, l'Elio Gàbal i altres bars com l'Elio Gàbal compleixen molt aquesta funció, no? De anem a veure què passa. I així descobreixes grups i no vas sempre a veure només el Bad Bunny, no? Que tens entrada per 900 euros. No la tinc, ho he intentat, però no la tinc. Estaves en cua després de 200.000 persones, no?, allà a internet. Jo vaig perdre el compte en 650, 70, no sé, terrible, però està. Bueno, i parlant de tot això, formes part de l'Atzavara, però també estàs amb Gandula, tens diferents grups. Com s'organitzen concerts
sortint dels 4 festivals, o sigui, no neguem que s'ha de tocar en festivals o que es poden tocar en festivals, que pots estar més a favor, més en contra, quan una és la seva professió, o sigui, des de l'oci sí que és més plantejable fer boicots o fer coses, des de la professió tots hem de fer sessions. Sense treure que s'hagin de tocar a vegades en festivals, com es planteja la vida d'un músic per tocar durant tot l'any amb un ingrés estable, a part de tallers i a part d'extres, com es fa? Doncs, no dic només el vostre, sinó també Gandula, etc. Sí, en general, Gandula és el segell discogràfic amb què ens autoeditem i darrerament també, com que el segell discogràfic cada cop han anat perdent una mica més la seva funció que tenien fa uns anys, ara mateix jo la concebo sempre com una plataforma de suport mutu realment entre grups i que això, compartim informació, ens ajudem. Si jo vaig a tocar a Berlín, doncs el 13 Year Cicada, que és un grup de Gandula a Berlín, doncs ens acollirà, ens muntarà algun concert, ens passarà en contacte d'una sala de Leipzig per anar a tocar allà. Llavors, a través d'aquesta xarxa, és una xarxa sostenible, sobretot, perquè difícilment explotarà aquesta bombolla, perquè són col·lectius on hi ha persones que tenen ganes de fer coses i seguiran fent-les. I a banda també reivindicar aquests festivals en els que està treballant el Nando en el seu nou llibre, que també n'hi ha molts, perquè visca el trobar-se amb molta gent junta i... Visca la celebració, la celebració de la vida. No m'agradaria semblar elitista de si li agrada a molta gent, això, no. I n'hi ha que no són puro azufre. Hi ha festivals en els que et pots sentir més o menys a gust. Hi ha festivals també extrems en aquest sens molt a gust i que són macro, com per exemple el Fusion Festival a Alemanya. És un festival que es fa en un antic hangar abandonat i és un festival anarquista al qual la policia no pot entrar. Sembla una mica Mad Max, però van 70.000 persones. Hi ha més d'un centenar d'escenaris gestionats per diferents col·lectius i sales d'Alemanya. Totes les barres també estan descentralitzades i totes les barres les porten associacions d'Alemanya i tots els diners de les barres es destinen a causes benèfiques. Llavors, doncs, això és un macrofestival, hi ha 70.000 persones, però jo quan hi he anat a tocar i m'he sentit molt a gust de ser allà, no m'he sentit com, és feina i ja està. Per tant, també hi ha festivals en els que s'hi pot estar a gust. Això que parlaves aquesta experiència d'Alemanya és molt guai, suposo que deu ser de les poquíssimes, no l'agafarem com un referent... És el referent extrem, però també hi ha festivalets petits en el que estan molt bé. Exacte, o sigui, un referent que ojalà i si podem anar i tenir-ne un aquí, però no és més utòpic. Els petits festivals i les petites gires, com un grup, per exemple, que comenci pot arribar a assolir això? Sí, tu portes ja uns anys i ja has arribat. Doncs s'haurà de confiar. Primer, jo crec que és anar tocant, anar juntant amb altres grups, perquè jo et monto un concert, tu muntes un concert, també és una forma de viatjar molt guai. I després confiar en que encara hi ha gent que munta concerts que no només es basen en quants seguidors té aquest grup, sinó que hi ha promotors que arrisquen una mica i diuen, aquest grup m'agrada de veritat, no? I també hi ha exercicis molt extrems però interessants a Barcelona mateix, com l'Acció Cultura Viva, que és un festival que es decideix de forma assembleària i tots els grups es poden presentar en format de concurs públic. I hi ha un jurat que decideix, i per tant, independentment de si ets superfamoso o no, si li agrada el jurat, endavant, i tothom s'hi pot presentar. També està l'Esperanza, no?, de l'economia social i solidària, que és petitet i realment és com estar a casa, és supermono. Sí, festivals. Sí, o els rizomes també, que en aquest cas els rizomes de la Cellera de Ter tenen un focus molt gran en ser 100% ecològics i també tenir un tamany més o menys mig i una programació que jo miro el cartell, no conec a ningú, però després s'entén que hi ha hagut algú que s'ha escoltat i hi ha un criteri i descobreixes molts grups. Sí, a Granollers també tenim gent que està fent molta bona feina. És que hi ha un teixit molt gran més enllà dels macrofestivals. Sí, que hi ha vida més enllà del fòrum. Sí. Vale. Sí. Bueno, doncs, l'última pregunta que tinc preparada és, anem bé de temps, jo puc estar aquí hores, Anem bé de temps, però està bé que sigui l'última pregunta. Sí, vaig marxant. Estem parlant d'actes de resistència, maneres de tocar, maneres de com a públic, tot això. Des dels treballadors, músics, tècnics, a part
fer la rebequeria de dir no treballo aquí, que és superbé, però que a vegades tampoc l'impacte és gaire, a no sé que sigui d'una manera voluminosa amb quantitat de gent. Creus que pot ser un benefici per als treballadors i treballadores de barres, de muntant, de riders, de tècnics, de músics, sindicar-se? Totalment, sens dubte, i per diferents motius. O sigui, el motiu propi d'un mateix d'estar més protegit, si de cop pateix una agressió laboral com va haver-hi en un sonar amb els riders i que al final es va poder resoldre a darrera hora, però era complicada. També, des d'aquest, el ser més i ser col·lectiu, poder exigir aquestes coses que demanàvem que hem d'aconseguir que puguin canviar aquests macrofestivals, doncs poder tenir més força per poder-ho demanar, i després també pel fet mateix ja d'ajuntar-se amb gent amb què intentem pensar ja més nivell macro, no macrofestival, sinó macro, com volem imaginar-nos la cultura, la música i la vida en comú. Moltes gràcies. La pregunta era una mica trampa. Aquí, òbviament, pensem que sí que és bo sindicar-se i sabem que... Estaria bé que de cop sortim un de vosaltres, de fet, avui volia dir que em dono de baixa. I a més sapien que ets company de CGT, era com molt evident tot, però vaja, la pregunta era obligada. Jo volia fer una pregunta, si tinc... I tant. Si l'Anna em dona 5 segons. Però a mi segons. què em mires? Perquè jo us estic escoltant, clar, vosaltres sou molt del món cultural i del món de la música, i a mi m'agafa una mica diguéssim, jo què sé, d'espectador esporàdic i poca cosa més. Però em sembla molt interessant, i llavors he anat com apuntant algunes coses que deies. Hi ha hagut com 2 punts que em sembla com que igual pots desplegar una mica més. Per una persona que té una nit lliure cada mes o cada 2 mesos, temes familiars, el que sigui. Estàs parlant de tu? Bueno, podria ser. En tercera persona no, És per a un amigo. Vale. Per a un amigo, exacte. Perdó. Però m'ha semblat molt interessant de dir, t'he escoltat parlar d'una xarxa sostenible d'artistes, has parlat també de l'escolta ètica. O sigui, si haguéssim de tenir 4 criteris bàsics per dir a aquest concert hi vaig o aquest no, o em busco les castanyes per aquí o per allà, quins serien els 5 punts mínims que una persona que no està tan versada pot tenir en compte? Primer, és difícil descobrir altres esdeveniments a banda dels que t'impacten tota l'estona a Instagram, però hi ha maneres. S'ha obert des de fa molt poquet un canal a Telegram que es diu Esto me representa, per exemple, on s'anuncien diferents concerts a Barcelona seguint aquest tipus de criteri, underground, no creat per grans empreses. Llavors, doncs, davant d'aquesta manca d'agendes culturals que hi havia fa uns anys, també com a pureta, jo valorava molt el Butxaca, he vist que cada dia sortien els concerts que hi havien. I a nivell d'altres criteris, doncs això és més difícil de veure, però crec que també tenim informació per veure què hi ha darrere de cada organització, per entendre, hi ha molts articles sobre Live Nation, sobre Ticketmaster, sobre diferents esdeveniments, i per tant és fàcil veure-ho. Entenc que, clar, si tens un dia lliure i toca el grup que t'agrada, doncs, bueno, però està bé començar-s'ho a plantejar. Alternatives a Spotify? També n'hi ha, com a mínim Tidal, té gairebé el mateix catàleg, Tidal, i un nivell de qualitat d'escolta superior, paga millor els músics. Bandcamp. I, evidentment, Bandcamp. Per tant, alternatives n'hi ha, com també hi ha alternatives a Twitter, a Instagram, però, clar, si tots hi seguim, com jo també hi segueixo, què hem de fer per poder fer el gran pas? Pas a pas. Jo no tinc la resposta. Pas a pas, que per mi és no fer-ho tot del salt de cop, no? Potser anar... De moment ser conscients, com d'entrada. Tenies una altra, no? Jo? Sí. No. No tenies una altra pregunta? No, tenia aquesta. Ah, bueno, vale. Bueno, doncs, gràcies, jo ara que me'n vaig, abans de marxar, volia donar també moltes gràcies a la Sara i a l'Edi per deixar-nos la cançó del no anunci d'aquest any de CGT. Això no és un anunci. Sí, és que també que estem aquí, gràcies. No, un plaer col·laborar d'aquesta forma tan fàcil i enhorabona per el no anunci, estava molt bé. Pues moltíssimes gràcies, Edi, Lluís. Edi, vés a dinar, si us plau. Sí, ara ho faré. A veure, per favor. I res, Fins la propera. fins la propera. Gràcies.
Vale, una cosa, abans de passar a l'actualitat sindical que volia comentar que hem fet com els macrofestivals, vale? Perquè no tenim cap veu que no sigui masculina, masculino genèric en aquest tema. Hem fet massa periodisme d'immersió aquesta vegada, ens hem empatitzat too much i que sóc la quota. O sigui, avui estic aquí de quota, vale? Ja està, dit això. Ets la veu cantant d'aquest programa, Anna. Ui, sí, segur. Et passo la paraula per l'actualitat sindical com a veu cantant. Seguim el programa amb l'actualitat sindical. Es nota molt que estem entrant a primavera perquè els conflictes laborals tornen a ressorgir com a bolets, ressorgeixen en massa. En fi, no és que no tinguéssim conflictes fins ara, però estem escalant a un volum bastant important. I començarem escoltant l'àudio dels companys i companyes que treballen a Mediapro. És un àudio que quan escolteu aquest programa doncs potser ja queda una mica desfasat perquè estan passant coses molt ràpid i anem a veure què ens diuen. Avui és 13 de maig. Bueno, hemos convocado la huelga por el hecho de que ha habido un cambio de adjudicación de los servicios audiovisuales de la Liga hacia una empresa suiza, HBS, y bueno, están en juego los puestos de trabajo de 900 personas con sus respectivas familias. Queremos garantizar o que nos garanticen seguir trabajando en la Liga. Doncs escoltàvem un company de Mediapro, veurem com avança tot plegat perquè realment aquests sectors que són tan mediàtics doncs hi ha moviments bastant ràpids, no? Així que a veure com abans esperem que sempre sigui favorable cap a tota la plantilla i que puguin mantenir aquests més de 900 llocs de treball que hi ha penjant d'un fil. Bueno, que és fort que també, no? Com que, o sigui, que tota aquesta adjudicació d'una empresa sigui com la palanca per aconseguir que uns drets laborals bàsics que ja feia molt de temps que s'haurien de tenir garantits, no? De cop es puguin posar damunt la taula, però és rotllo, Mediapro espavila, això ja ho hauries pogut fer fa molt de temps. L'altre dia un company de la secció sindical de CGT a Mediapro em deia és que tenim companys que estan cobrant les mateixes tarifes que quan jugava Ronaldinho, saps? O sigui, per un partit cobren exactament el mateix. 150 euros bruts un operador de càmera per fer un partit, un partit del Barça, un partit de l'Espanyol, un partit de primera divisió. Amb la quantitat de milions que mouen aquesta gent és absolutament inacceptable. O sigui, i encara que no els moguessin, la feina és el que val. Seguim amb l'Escola de la Dona. Escoltem una de les docents de l'Escola de la Dona que ens introdueix una mica el tema. Hola, bona tarda. Soc docent de l'Escola de la Dona des de fa 10 anys i des del 2009 estem veient que les coses estan canviant, que s'estan aprimant els ensenyaments i no s'estan convocant les places del professorat que es jubila. A tot això s'hi ha sumat que ens han pres espais, cosa que ha obligat a redistribuir els espais en perjudici dels docents i de l'alumnat. Afegit a que des del 2020 amb la pandèmia fem ensenyament online, la pròxima convocatòria la tenim el 21 de maig. No, perdona. Aquesta Escola de la Dona que està a Barcelona, no? La Francesca Bonmason? L'Escola de la Dona és una escola, com el seu nom indica, que depèn de la Diputació de Barcelona, que està a l'espai de Francesca Bonmason, exacte, al centre de Barcelona. És un espai que va ser llegat per la Francesca Bonmason precisament per això, no? Per garantir un espai per poder formar-se al llarg de la vida i especialment perquè se'n formessin les dones. Porten ja uns quants dies d'aturades parcials, de vagues parcials, i bé, la situació és bastant complicada perquè la Diputació, que s'omple la boca de que tenen un espai referencial per col·lectius feministes, per la porta del darrere els va empenyent i els va fent fora i va retallant els seus drets. Per això, com ara escoltàvem la segona part, ja ens convoquen el dia 21 a manifestar-nos amb elles. La pròxima convocatòria la tenim el 21 de maig, que farem una manifestació que sortirà de l'escola Sant Pere Més Baix, Via Laietana, fins a la plaça Sant Jaume, carrer Sant Honorat,
i us convidem a totes i a tots a que ens doneu suport. I de l'Escola de la Dona, que us hi convidem a tots i totes a que doneu suport i a que participeu d'aquesta manifestació que ara ens convocaven, passem ja per últim a Tenneco, més conegut a la zona franca com a Federal Mogul, que és una empresa que en el cas de té una planta a la zona franca i una altra a Badalona. Però què fa aquesta empresa? Doncs mira, a Badalona es dediquen a produir pastilles de fre. Vale. Pastilles de fre, i que ja va saltar la notícia fa unes setmanes de que estaven llançant, contaminant amb partícules potencialment cancerígenes i prohibides i perilloses i tota una sèrie de riscos que des de la secció sindical ens deien que són inacceptables i que els estan portant a una situació límit, que coincideix també amb que després d'un accident que va haver-hi fa unes setmanes, com deia, doncs l'empresa, que és estadounidenca, ha acomiadat a 8 persones a la fàbrica de Badalona i 8 persones més a la de Barcelona. Van convocar una vaga indefinida el passat dilluns i ho mantindran fins que hi hagi la readmissió d'aquestes treballadores acomiadades. Així que des d'aquí molts ànims també a tota la gent de Tenneco, de Federal Mogul, i deixem per aquí la secció d'actualitat sindical. Recordar-vos que ja va sortir el Save the Date de l'escola d'estiu. Una falca publicitària de nou. Exactament, i que en breu sortirà el programa, diguéssim. És el cap de setmana del 20, 21 i 22 de juny, i tindrà 2 actes previs a la ciutat de Barcelona els dies 18 i 19 de juny també. Així que marqueu-vos a l'agenda i ens veiem a l'escola d'estiu de CGT i del Sindicat de Llogateres. En el fons és una mica com un macrofestival perquè té 2 seus, no? I dura 5 dies, vull dir, no està ni tan mal. Però no hi ha explotació laboral pel mig. Això està bé. Vale, doncs ara normalment el que faríem és que posaríem musiqueta i li donaríem la benvinguda a la nostra companya Rita Fuerte, però és que avui no està perquè s'ha anat de macrofestival. No, és broma, Rita. No, ella no ens ho faria mai, això. No, que va, o sigui, la Rita ha estat fent tot el guió amb nosaltres del programa, feines invisibles i aquestes coses i tal, i aleshores en aquesta ocasió pues, no ha tingut temps de fer la secció i també omplim la línia aquesta de no tenir dones en el cartell i per això deia que estic jo només de quota. Però, Rita, t'estimem prompte, t'estimem molt, torna prompte, si us plau. I ja està. Sembla divendres, Sembla divendres de festival. Ja estem, és terrible, estem cansats. Sí, però... O drogades, jo què sé. Bueno, pues res, fins aquí el programa avui. Fins aquí, Anna, moltes gràcies. Força Sindicat, i ens escoltem a totes les plataformes, ens veiem a les xarxes i, sobretot, si no us heu afiliat, afilieu-vos i doneu suport, no sigueu esquirols i doneu suport a les vagues que hi ha a... Nosotros, los que no tenemos nombre, que no tenemos orgullo, los que somos una masa, los que pagaremos uno a uno. Mientras quede uno, nosotros vivos.